el riu Sena i el Gerra. Hola, nosaltres som el grup de Viatgers de la Natura. El que vam fer va ser una maqueta d'Europa i vam situar un dels dos rius que havíem d'esbrinar. El riu Sena neix a França, a París. Desemboca en el canal de la Manega. Passa per Rouen, Rouen, Haven, Melun i Troyes. El clima per on passa és Rouen 26 graus, Melun 7 graus i Troyes 12 graus. Els afluents són l'Alba, el Lione i el Lei. Curiositat sobre el riu Sena. El riu Sena s'ha vist afectat per la contaminació industrial. El riu Sena generalment està dividit en 5 parts. L'origen del nom Sena prové de la deessa Ciclona que donava nom al riu al segle I i al segle II. Les llegendes del riu Sena estan inspirades a grans artistes del segle XX. Vam fer una maqueta del mapa d'Europa per poder situar un dels rius que hem escollit. Després també ens ha donat paperets amb informació d'un riu, per adivinar quin riu és. Després vam fer un mapa d'Europa per poder situar un riu que hem escollit. I vam poder saber on es situava gràcies al mapa que vam trobar a internet. Ara us explicaré el GR. El GR que vam escollir va ser l'E3. El nostre GR fa 6.950 quilòmetres de llarg i comença a Cabo de San Vicente i acaba a Estambul. Aquesta ha sigut la nostra informació, espero que us hagi agradat. El nostre grup som els controladors de la natura i animalons i nosaltres som la Martina, l'Aina, l'Ainara i jo, que soc l'Ugo. Els rius d'Europa són Ural, Rin, Ebre, Elba, Vistula, Volga, Guadalquivir, Danubi, Loira, Po, Volga, Riu Divino Occidental, Serra. El nostre GR Trailiño passa per Finlàndia, Alemanya, Àustria, República Txeca, França, Itàlia i Espanya. Les muntanyes d'Europa són Urals, Península d'Escandinàvia, Caucas, Carpats, Balcans i l'Ebre. Els mars i oceans d'Europa són Oceà Atlàntic, Mar Barents, Mar Caspi, Mar Mediterrani, Mar Cantàbric i Mar Blanc. Som el grup dels investigadors en acció. Estem formats per la Carla, l'Andrés, l'Àlex i l'Òlex Blau. El proper Arena. El riu Ebre és el segon riu més cabadós de la península ibèrica. Neix al vessant de la serralada cantàbrica I fa forma d'S. El nostre GR és el S. Fa 4.330 quilòmetres i passa per Portugal, Espanya, Catalunya, Andorra, França, Itàlia, Eslovènia, Hongria i Romania en procés d'instal·lació. El nostre GR era el GR17, que comença a la península ibèrica creuant-la tota, passant per Porto, Madrid, Barcelona i València. Després se'n va fins a França, que passa per Lyon, Mònaco i segueix fins a Sofia i Bulgària. Després ara us ensenyaré les muntanyes i rius que passen per al nostre GR. Els rius passa al Guadalquivir, el Tajo, passa molt a prop del Po, del Danubi i després les muntanyes passa per la serralada Bètica, passa per els Alps i acaba per Balcans.
Gràcies per haver-nos escoltat i donem pas al següent grup. Revisió professionals. I avui us explicarem el riu Guadalquivir. Esperem que us agradi. El riu Guadalquivir és un riu de la península ibèrica. Neix a la canyada de Guapia, Jaén, a 1.400 metres d'altura, a Cazorla, Jaén. Discorre per les províncies de Jaén, Córdoba i Sevilla. A Jaén de Barrameda, compartit amb un ample estuari amb Huelva. Guadalquivir significa riu gran i el riu va parar a l'oceà Atlàntic. Quins rius passen per la Llença? Riu Elba, mar al nord, mar de l'Entens, mar i mar blanc. Sena, Loira, Roina, Dinejar, Po, Danubi, Tajo, Ebre, mar Cantàbric, mar Mediterrani, mar Egeu i mar Jònic. El relleu és Islanda, Gran Parentense, Tarda, el nostre grup es explicarà el riu Elba i està format per la Marta, la Iveta, l'Àngel i jo, que soc el Jan. El riu Elba neix envoltat dels gegants i desemboca al mar del nord d'Europa. El riu Elba es situa a Europa i el seu cabal de 711 metres cúbics. El riu Elba mideix 1.165 quilòmetres i travessa la República Txeca i Alemanya. I té 117 afluents. Està connectat amb el riu Rin i la mar Bàltica. És un dels rius més llargs d'Europa i està als 130 metres de tot el món. L'altura és de 1.300 metres. Per aquí podem veure on està el riu Elba. A l'E5 que podem veure aquí, el nostre gerra comença a França, passa per Suïssa i acaba a Itàlia. El riu Elba passa per Sud i Sud. El riu Elba té a l'E5 té a prop Massís Central, Alps, Pirineus i També està a prop de les mars Mediterrani, mar Cantàbric, mar Ligre i mar Adriàtic. Gràcies per escoltar-nos, esperem que us hagi agradat. Hola a tots, nosaltres som els exploradors que estem formats per la Leire, l'Erika, el Manu i jo que soc el Guillem i avui us presentarem el riu Rin. El riu Rin és el neix als Alps suïssos. La major part està a Alemanya i és el més bonic d'Europa. És el més gran d'Europa, neix als Alps suïssos, està quasi tota Alemanya i acaba a Rússia. Fa uns 1.230 quilòmetres i passa per 3 països. Nosaltres també vam tenir un gerra que és hereu, que està denominat per l'Assemblea Europea i de recorreguts com el més gran. La longitud fa 1.960 mitjans i 7.980 quilòmetres, sent el més gran d'Europa. Us preguntareu, per què hem triat el riu Rin? Perquè és el més bonic d'Europa i perquè té unes característiques molt importants. El riu està format per els seus